Contes amb la Cuca animadora. Quina escombra més guapa! Era una vegada una bruixa que volava amb la seva gata. Portava un barret negre i una trena vermella i llarga. Reia feliç la bruixa. I la gateta roncava. Quan volaven amb l'escombra, totes dues de matinada. Però la gata va miular. I cridava ben fort la bruixa, quan una ràfaga de vent s'endugué el barret de punxa. La bruixa mana a l'escombra, que a prop de terra baixés. Van buscar entre les plantes, però del barret res de res. I llavors, dintre l'herba, movent-se ràpidament, va sortir-ne un gosset alegre amb el barret entre les dents. Donà el barret a la bruixa, que restà molt agraïda. I després, tot ben cortès, es presentà de seguida. «Soc un gos molt enginyós. Quina escombra més guapa! Vull demanar-te un favor. Em deixes acompanyar-te?» «Oh!» «I tant!» digué la bruixa. I el gosset s'enfilà al pal. La bruixa donà un copet i zos! Sortien volant. Van volar junts i contents sobre boscos i sembrats. El gos remenava la cua i el vent xiulava enfadat. Reia feliç la bruixa, agafant el barret vell, quan el vent huracanat li arrencà el llaç dels cabells. Avall, ordenà la bruixa, i tot d'una van aterrar. Buscaven per totes bandes, però el llacet no el van trobar. Per fi, del forat d'un tronc sortia un lloro verd i formós. Agafava el llaç amb el bec i volava content i orgullós. El lloro va deixar el llaç prop de la bruixa agraïda i proposà afalagador i com a contrapartida: «Aquí on em veus? Tinc molta curiositat. Quina escombra més guapa! Puc volar al teu costat?» «I tant!» digué la bruixa, i el lloro s'enfilà al pal. La bruixa donà un copet i zas, sortien volant. Plegats van solcar el cel, fosquíssim, plujós i gris. El lloro estava encantat. El vent començà a rugir. Feliç reia la bruixa, mentre el llaç agafava, però el vent huracanat li va arrencar la vara. «Avall!» manà la bruixa, i tot d'una van aterrar. Van buscar per totes bandes, però la vara no van trobar. Llavors sentien un plop que venia d'una bassa. Era una granota molt llesta, amb la vareta estrellada. La granota va fer un salt i li va lliurar a la bruixa, que l'aixugà amb la capa i després rauca cap fluixa. «Quina escombra més guapa! M'hi podeu fer un lloc com cal? Soc una granota molt neta i voldria pujar aquí dalt!» «I tant!» digué la bruixa, i la granota s'enfila al pal. La bruixa hi donà un copet i zas! Sortien volant. Plegats volaren veloços sobre cims i penya-segats, però la granota d'un salt trencà el pal en dues meitats. Van caure de mala manera, la granota, la gata i el ca, i tots tres quedaren coberts per les algues d'un fosc pantà. La bruixa, amb la mitja escombra, va entrar en un núvol negrós i llavors, tota espantada, sentí un rugit aterridor. «Soc un drac molt afamat, malvat, furiós i molt lleig,
i vull menjar per berenar una bruixa amb suc de peix. Quiet! Mana la bruixa, allunyant-se'n a poc, però sobre el barret de punxa la bèstia enorme escopia foc. Auxili! Cridà la bruixa, aterrant al mig del pantà. Un brètol em persegueix. Ningú em pensa ajudar. El drac es llepava els bigotis, tot pensant en el Tiberi. Potser faci una excepció i sense suc de peix et mengi. Però quan ja estava a punt de començar el seu festí, dintre el fang negre i espès, un monstre temible sorgí. Era horrible, fastigós, tenia plomes, pèl i pell, 4 caps i 8 ulls, i d'ales també un parell. Amb veu ronca i cavernosa protestà malhumorat, miolant, grunyint, roncant i cridant enrabiat. I amb el seu plop-plop d'amfibi, des del pantà el monstre va dir: «Fuig ben lluny, drac fastigós, que aquesta bruixa és per mi!» El drac feu un pas enrere i tremolós es va excusar. Ho sento, quin greu, perdoneu, m'he equivocat. M'alegro molt de conèixer-te, però resulta que faig tard, va afegir molt nerviós, i a correcuita a marxar. I llavors el lloro volà, i la granota va fer un salt, i la gata es va expulsar, i uf, va dir el ca. Amics, digué la bruixa, com us ho puc agrair? Sense la vostra ajuda ja se m'hauria cruspit. Va omplir d'aigua el calderó i demanà amablement: «Porteu coses per fer foc, però afanyeu-vos que és urgent!» La granota trobà un lliri, la gata una pinya oberta, el gos un os tot pelat i el lloro una branca seca. Cadascú ho tira dins de l'olla. La bruixa ho remenà tot, mentre deia aquest sortilegi sense deixar-se ni un mot. Màgia, màgia, repetàgia. Màgia, màgia, remagiosa. I feu sortir del calderó una escombra prodigiosa, amb seients entapissats per a bruixa, gos i gateta, un niu ben alt pel lloro i dutxa per la granoteta. «M'agrada», digué la bruixa, «pugeu tots dalt de l'escombra». La bruixa donà un copet i a volar pel sol i l'ombra. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat. Aquest conte s'ha acabat.